Com veus l'equip? Bueno, què dir després d'avui, l'equip té una ratxa increïble ara mateix. Sembla que són 9 partits sense perdre. I bueno, jo crec que l'equip de confiança no se li pot demanar més. Estem confiats al màxim i sabem que aquí a casa hem d'aprofitar perdre els menys punts possibles. I bueno, amb aquesta confiança l'equip intenta jugar sempre, seguirem anant als camps a veure si segueix aquesta ratxa. Encara et dura el cos, l'eufòria del gol? Sí, els jugadors com jo que no estem acostumats molt a fer gols, fer un gol a sobre l'últim minut, que ajuda l'equip a guanyar, jo estic encara que jo dic, hòstia, això només em passa algun entrenament de tant en quant, però bueno, estic molt content. Què és jugar al Sant Andreu? Perdó? Què és jugar al Sant Andreu? Home, jo la veritat és que estic molt agraït al Sant Andreu, perquè aquest estiu em trobava en una situació que no tenia oferta, no pensava que potser el meu jugar a futbol seria tercera divisió, potser, sense saber-ho. I a l'última hora una trucada al Piti diu que vol confiar en mi, que si estic disposat. Després vinc aquí a un club molt sa, on ens traten tothom com cracs, quan som uns treballadors més, i jo de moment estic contentíssim amb tothom, l'afició és increïble, estic molt content. Podries explicar la jugada del gol, com l'has vist tu, narrar-la tu des de dins del camp? Sí, la veritat que havia arribat un moment que ells s'havien tancat una mica, suposo per aguantar l'empat, i nosaltres estàvem intentant jugar de costat a costat per trobar algun forat. Arnau ha sortit, Arnau dona molta profunditat per la banda esquerra sempre, i bueno, ha rebut allà, tots creiem que centraríem ja l'última jugada, ha retallat cap a dintre i estava sol al bord de l'àrea, i bueno, ha decidit donar-me-la. Jo quan he controlat i he vist que estava sol dic, mira, és l'últim minut, el provem ara o no el provem mai. He provat, he anat a l'esquadra de 100 en van una i mira, tots contents cap a casa. Això et dona confiança per intentar-ho més? Per xutar més? Sí, la veritat que sí. La veritat que tothom em matxaca amb aquest tema, perquè entrenant fem bastant gols, xutant, a la família de xutar, perquè sempre m'agrada, que som jugadors que ens agrada donar l'últim passe molts cops. I bueno, sempre em matxaquen, però bueno, a poc aniré provant i si veient-lo d'avui provaré més.